Per entendre la història de Five Nights at Freddy's hem d'oblidar que això són jocs, i vull que ens prenem aquesta saga com el que és. Terror, sí, però també... Ei, espera, em sembla que això ja ho havia dit algú. Deixant a part les conyes, en aquest vídeo us narraré la història d'una de les franquícies més importants dels videojocs indie, Five Nights at Freddy's. Una saga que porta molt de temps dempeus, i que durant els anys s'ha anat explicant la seva complicada i extensa trama. Comencem! 1983, Hurricane, Utah. Aquesta història comença amb en Henry Emily, un enginyer i l'inventor dels Springlocks, uns mecanismes que permeten que un humà es pugui posar un vestit d'animatrònic o que el robot es pugui controlar mitjançant intel·ligència artificial. Si aquests no mantenen un manteniment constant, poden causar accidents. L'enginyer té una filla anomenada Charlotte, o més coneguda com a Charlie. El Henry coneix en William Afton, el president d'Afton Robotics, una empresa de robòtica, i és pare de 3 fills, el Michael, el Crying Child o Ploramiques i l'Elizabeth. Aquest talentós parell es fan amics i decideixen unir forces per obrir un restaurant que revoluciona tots els Estats Units, un restaurant amb animatrònics. I amb aquest concepte sorgeix Fredbear's Family Diner, o com diré jo, Fredbear's, una pizzeria on animatrònics canten i toquen música i entretenen els nens que mengen pizza. Els dos protagonistes que s'encarreguen de divertir els nens són en Fredbear i l'Spring Bonnie. Dissenyats i construïts per en Henry i el William, aquests dos personatges són un conill i un os de color groc amb accessoris liles, que fan servir els Springlocks. Quan el restaurant obre, triomfa entre els nens i adults. Però la cosa es complica. Apareixen noves empreses que volen competir contra Fredbear's, com la gran i única Fazbear Entertainment. Aquesta empresa crea 4 nous personatges que d'aquí uns anys gaudirien d'un èxit increïble. Los Freddy Fazbear, el conill Bonnie, la gallina xica i la guineu Foxy. No ens hem de preocupar per Fazbear Entertainment, perquè Ploramiques, el fill mitjà d'en William, està espantat dels animatrònics del seu pare. A Michael li agrada espantar el seu germà mitjà i moltes vegades gasta bromes pesades com tancar-lo a l'habitació a parts i serveis o l'espanta amb una màscara al Foxy. El dia de l'aniversari del Crying Child, en Michael i els seus amics decideixen posar el cap del Ploramiques dins la boca del Fredbear, fent que el nen pateixi uns nervis dignes de quan jo vagi a veure la pel·lícula. I per culpa del mal manteniment dels Springlocks i l'animatrònic, la mandíbula de l'os Fred es tanca i mossega el cap, provocant la mort del nen. Està la mossegada del 87? T'equivoques, Marc. Aquesta és la mossegada del 83. Per culpa del mal funcionament dels Springlocks, retenen en Fredbear i l'Spring Bonnie, i tot logut per la mort del seu fill mitjà, en William culpa en Henry de dissenyar malament els Springlocks i deixar Fredbear's. L'Afton comença a perdre el cap i es torna boig. Després de l'incident de la mossegada, Fazbear Entertainment compra els drets a Fredbear's i el restaurant tanca. Ara protagonitzat per en Freddy, en Bonnie, la xica i en Foxy. El restaurant nou cobra Fazbear Entertainment, Freddy Fazbear's Pizza, o com li diré jo, Freddy's, té encara més èxit gràcies als nous personatges. En Henry segueix dins el negoci i, per vigilar els nens, crea The Puppet, un animatrònic que té com a objectiu protegir els nens i que està dins una caixa de regal gegant. Els nens han d'anar amb una pulsera i gràcies a ella el robot pot detectar la seva ubicació. Però desgraciadament, un dia passa una cosa horrible. A fora plovia. La Charlotte, filla del Henry, era fora i no podia entrar dins del restaurant. Uns nens havien bloquejat la porta i també la caixa d'en Puppet, però el robot aconsegueix sortir-hi. De sobte, un cotxe morat s'atura a l'aparcament. De dins hi surt un home amb un ganivet i s'apropa a la nena. Era el William. La Charlie és apunyalada, assassinada i deixada al costat d'unes bosses d'escombraries. Ràpidament, en William puja al cotxe i marxa. El Puppet surt de Freddy's i la programació l'obliga a anar cap al cos de la nena morta. Quan hi arriba, l'animatrònic s'espatlla per culpa de la pluja i es queda al costat del cadàver. L'ànima de la Charlotte posseeix The Puppet i l'animatrònic és portat a reparar. Mentre a Freddy's tothom està feliç,
En William vol ser propietari d'una nova pizzeria i dissenya uns animatrònics d'avançada tecnologia amb el propòsit de divertir i assassinar nens, els Phantoms. Aquests tenen característiques diverses com fer gelat, inflar globus amb la punta dels dits, imitar la veu, escaneig facial i auditiu i ja de pas fer-te la declaració de la renda. Però la més important de totes era que tenien uns compartiments dins el tronc on hi podien guardar cossos de nens. Amb aquests robots, en William es gasta tots els diners de la seva empresa. Fem una ràpida presentació dels animatrònics que diverteixen i maten en aquesta pizzeria. Phantom Freddy és el titellaire i en Bonbon el titella. En Phantom Foxy és un dels cantants del grup. La Valora és la ballarina i l'animatrònic preferit d'aquest servidor. I finalment, per últim, però no menys important, la Circus Baby, la cantant principal. Els animatrònics tenen unes pinces a l'estómac que fan servir per atrapar i matar els nens. Circus Baby's Pizza World obre i en William, espantat perquè no li passi res a la seva filla, li diu a l'Elizabeth que no s'apropi als robots. Papa, per què no em deixa jugar amb ella? Ella, meravellada per la creació del seu pare, ignora les seves ordres i s'apropa a la Circus Baby. El papa no està mirant. No li diguis al papa que sóc aquí. Jo també volia veure el teu show. No sé per què no em deixa veure't. Ets fabulosa. L'animatrònic li ofereix un gelat, però aquest gelat tindria un gust amarg, ja que l'Elizabeth és assassinada i emportada dins del tronc de la Baby. A la caixa! L'ànima de la nena posseeix l'animatrònic. Els altres 3 Phantoms han fet de les seves i han assassinat 3 nens més. El William, al no trobar la seva filla, comprova dins l'abdomen de la Baby i veu el cos de la seva estimada filla. Ràpidament trenca una canonada i avisa tots els clients de que hi ha hagut una fuga de gas. L'edifici és evacuat i poc després tancat. Només ha durat un dia. Ja amb la mort dels 2 dels seus 3 fills i sense cap cèntim a la butxaca, decideix tornar a Freddy's amb el seu antic amic, el Henry, amb l'intenció d'assassinar més nens. Tornant a l'Exitós Freddy's, en William s'adona que els vestits del restaurant de Fredbear's estaven amagats en una sala secreta. Agafa el seu favorit, el de l'Spring Bonnie, se'l posa i lliga els Springlocks. Un a un, l'Spring Bonnie va mentint i convencent a 5 nens de que els segueixin cap a la sala secreta. Una de les víctimes és la Susie, una nena que se li va morir el gos, i l'Spring Bonnie l'enganya dient que és viu i que el segueixi, que podrà tornar a veure el seu estimat amic caní. Quan els 5 nens són dins de la sala, de l'interior de l'Spring Bonnie apareix el no-res, de forma inesperada en Guillem Aftó, i assassina els 5 nens. A la caixa! Els nens estan morts, i en William col·loca els seus cossos dins de 5 vestits. Un os marró, un conill blau, una gallina groga, una guineu vermella i, per últim, un os daurat, en Fredbear. Les ànimes de la Susie, el Jeremy, en Fritz, en Gabriel i la Cassidy acaben posseint els animatrònics. El mateix dia, els pares dels nens desapareguts denuncien al restaurant la desaparició dels seus fills, obligant al tancament de la pizzeria d'Alfred Fesós. La policia obre una investigació. En William és detingut per la policia i considerat sospitós, però com que a l'hora de registrar Freddy's de cap a peus no troben els cossos dels nens morts o proves que el puguin delatar, és alliberat. En William desapareix i no deixa cap rastre. Aquest fet és conegut com a MCI, que són les sigles de Missing Child Incident, o Incident dels Nens Desapareguts. Just abans de desaparèixer, en William li diu a Michael, el seu fill gran, que busqui la seva germana, que és a Circus Baby's Entertainment and Rental, un magatzem situat sota casa seva on guarden els animatrònics Phantoms, que es poden llogar i també on s'hi celebren aniversaris privats. En Michael, volent saber què li va passar a la seva germana, entra a treballar com a tècnic i baixa a Circus Baby's Entertainment and Rental. Allà s'hi troba amb un assistent artificial anomenat Han Unit, que intenta matar Michael en diverses ocasions. Però la seva germana, posseïdora de la Circus Baby, el guia i l'ajuda a sobreviure. Passen les nits
i en Michael fa la seva feina, com reiniciar el sistema de l'establiment, portar a reparar els animatrònics i tot això mentre els evita. Però la quarta jornada és atrapat per la Phantom Foxy i posat dins un antic vestit Springlock, que ve d'un altre establiment. Afortunadament, en Michael aconsegueix sobreviure dins el vestit després de rebre un atac de les ajudants de la Valora, les Minirines, que això és pitjor que passar-se la quarta nit de Sister Location. Oh, espera. La nit següent, l'Elizabeth, dins de la Circus Baby, li diu al seu germà que vagi a la sala de l'Scooper. I em va passar una cosa terrible. Sempre passa alguna cosa terrible. No vull que torni a passar. Hi ha una cosa dolenta dins meu. Estic trencada. No puc ser arreglada. Aviat seré a la portada a la sala de l'Scooper, però no arreglarà el que em passa. En Michael porta a reparar la Circus Baby i s'hi dirigeix, però allà s'hi troba Leonard, una amalgamació de cables que porta una màscara de pallasso amb un barret d'aniversari. Leonard, que té les ànimes de tots els animatrònics Phantom en un sol ésser, comença a parlar. En Michael sent la veu de la seva germana. He estat fora abans, però sempre m'han tornat a posar dins. Sempre ens tornen a posar dins. No hi ha cap manera d'amagar-nos. No podem anar enlloc si ens veiem així. Però si ens veiéssim com tu, aleshores sí que ens podríem amagar. Si ens veiéssim com tu, podríem anar a qualsevol lloc. L'Scooper només fa mal durant un moment. I just després sona una alarma. L'Scooper, un braç mecànic que té un cullerot de gelat gegant, s'encén i atravessa Michael, provocant la mort de l'últim fill de la família Afton. O això sembla, perquè les ànimes dels nens posseïts, que físicament són cables, i plens de remanent, entren dins en Michael i, gràcies al remanent de les ànimes, en Michael reviu i aconsegueix arribar a casa. Espera, FNAF en català, què has dit? Remitent? Remenant? No, he dit remanent. El remanent és un líquid que permet donar vida a un objecte inanimat. Està format pels fragments de l'ànima que posseeix l'objecte. Si una persona és injectada amb remanent, pot aconseguir la immortalitat. Si el remanent és cremat, desapareix, deixant que l'ànima descansi en pau. Després de l'explicació sobre què és el remanent i com actua, els Phantoms fan servir en Michael com a cos per escapar del local. És a dir, es fan passar per en Michael. Passen els dies i en Michael va tot content, però a poc el seu cos es va podrint per culpa del remanent i de la descomposició, ja que està mort. Fins que un dia, quan el seu cos ja no suporta el líquid, vomita Leonard i es desmaia. O no, perquè es torna a aixecar i segueix endavant, que aquí no ha passat res. Després d'uns terribles successos, en Michael decideix començar a buscar el seu pare. Pare, sóc jo, en Michael. Ho he aconseguit. Ho he trobat. Estava just on m'ho havies indicat. Tots eren allà. Al principi no m'han reconegut, però després han pensat que eres tu. I l'he trobada. Jo l'he tornat a arreglar, tal i com em vas demanar. Ara és lliure, però alguna cosa no està bé dins meu. Hauria d'estar mort, però no ho estic. He estat visquint a les ombres. Només em queda una cosa per fer. Vaig a buscar-te. Un moment, això em sona d'alguna cosa. L'any 1987, Fazbear Entertainment obre un nou Freddy's, protagonitzat per una nova gamma d'animatrònics, els Toys, una versió infantil amb Freddy, Bonnie i Chica, i acompanyats de nous animatrònics, com en Balloon Boy o l'Emangel, un animatrònic que es pot muntar i desmuntar, i, per últim, la reincorporació de la Puppet. Els Toys tenen reconeixement facial amb una base de dades sobre criminals incorporada i tenen carcasses de plàstic.
Aquests tenen parts i peces que han estat extretes dels animatrònics del primer restaurant de Freddy Fazbear's i que ara la banda original està a parts i serveis mig destruïda. La pizzeria torna a tenir un triomf increïble entre els nens i els assassinats de la pizzeria anterior són rumors que l'empresa intenta amagar. Buscant ofertes de treball al diari, en Jeremy és un noi que entra a treballar com a nou guàrdia de seguretat a la nova Freddy Fazbear's Pizza. Hola? Hola? Hola i benvolgut a la teva nova feina d'estiu al nou i millorat Freddy Fazbear's Pizza. Com qualsevol empleat, en Jeremy rep cada nit una trucada d'un treballador, el paio del telèfon, que li va donant consells de com està anant la cosa i com actuar davant els animatrònics, que a la nit es pensen que el guàrdia és un criminal. A la 6ª jornada de vigilància, el paio del telèfon li diu a en Jeremy que durant el dia els animatrònics s'han tornat bojos, amb un comportament estrany. El propietari ha dit que el següent dia celebraria el darrer aniversari del restaurant i després tancaria. Li encarreguen la feina de vigilar que no hi hagués cap accident amb els animatrònics. Tenim un esdeveniment programat per demà, un aniversari. Estaràs al torn de dia, porta el teu uniforme, vigila de prop els animatrònics i assegura't que no facin mal a ningú, d'acord? El dia següent, mentre es celebrava la festa i en Jeremy vigila els animatrònics, l'Emangel s'abalança sobre el noi i li clava una mossegada al lòbul frontal. Has estat la mossegada del 87? Doncs ara sí, Markiplier, aquesta és la mossegada del 87. Afortunadament, en Jeremy sobreviu, però no el veurem més en aquesta història. El mateix dia de la mossegada, a la nit, torna en Michael, fill de l'assassí més implacable d'Amèrica, que ara fa servir un àlies per no ser reconegut per la companyia. Entra a treballar al 9 i mig tancat Freddy's com a guàrdia de seguretat. En Michael Afton, o més ben dit, Fritz Smith, intenta buscar alguna cosa que el pugui ajudar a trobar el seu pare. Decideix observar els animatrònics, però és enxampat i despatxat per possible manipulació i el tuf que desprenia per culpa del remanent. Finalment, un altre Freddy Fazbear's Pizza torna a tancar per culpa d'un accident. Fazbear Entertainment estaria uns quants anys sense construir una nova pizzeria i els toys són portats a desmantellar. 6 anys més tard, Fazbear Entertainment, amb els pocs recursos que té, decideix fer un últim intent i obren un nou restaurant de baix pressupost, que protagonitzarien de nou el Freddy i companyia, que estaven fora de servei a la pizzeria anterior, però ara els han reparat. En Michael, que segueix buscant el seu pare, veu un anunci al diari, dient que es buscava el guàrdia de seguretat en una pizzeria, i sense pensar-s'ho 2 vegades, accepta la feina. En Mike aquest cop fa servir un àlies diferent, i es fa dir Mike Smith. A la primera nit, en Mike rep el missatge del guàrdia que havia precedit el lloc de vigilant, el paio del telèfon, una altra vegada. No el vol espantar, però li diu que els animatrònics es mouen durant la nit i es pensen que és un endosquelet sense vestit, raó per la qual el volen posar dins d'un. Passen els dies i, a la 4a nit, el paio del telèfon li envia un missatge a Michael, però, mentre el gravava, és atrapat pels 4 animatrònics i mor. Hola, ei, uau, quart dia, sabia que ho aconseguiries. Escolta, pot ser que demà no pugui enviar un missatge. Ha estat una nit horrible per mi. Estic content d'haver-te enregistrat aquests missatges. Fes-me un favor. Quan tinguis un moment, podries comprovar l'interior dels vestits a l'habitació de recanvis? Intentaré aguantar fins que algú hi comprovi. Potser no és tan dolent. Sí, jo sempre m'he preguntat què hi havia dins d'aquells caps buits. D'allà darrere, ja ho saps. Oh, no. En Michael aconsegueix sobreviure a les 5 nits i marxa a casa. Quan ja és fora, en un moment de la següent nit, un conill groc entra a l'establiment i entra a una sala que està amagada als clients. La sala segura. D'allà hi surt un home, en William, que ha tornat. Però ja ho sabem, ell sempre torna. S'havien portat unes quantes eines i, a poc, i un rere l'altre, va destruint els animatrònics, deixant-los fets peces. En William, pensant que la feina està feta, veu com dels cossos dels animatrònics surten les ànimes de les víctimes del primer establiment de Freddy's. En William, al veure les ànimes, decideix anar a la sala segura, i allà l'assassí és acorralat, i decideix posar-se el vestit de l'Spring Bonnie. Amb el vestit posat, en Gabriel, Jeremy, Susie, Fritz i la Cassidy no reconeixen l'assassí. En William s'havia salvat.
O això sembla, perquè el vestit del restaurant de Fredbear's està en mal estat i els Springlocks s'activen accidentalment, causant la mort de l'home morat i l'aparició de l'Springtrap. Afortunadament, en Gabriel, el Jeremy, la Susie i en Fritz descansen en pau. Com que els animatrònics han estat destruïts, el tercer Freddy Fazbear's Pizza acaba ja amb estanca. Fazbear Entertainment està a punt de quedar-se en bancarrota. Es veu obligada a fer una subhasta i vendre uns quants objectes importants. A la subhasta s'hi presenten en Michael, que segueix buscant pistes sobre el seu pare, i en Henry, un dels fundadors i un dels que ho va començar tot. En aquell esdeveniment, en Henry i en Michael es troben i parlen sobre tot el que ha succeït en els darrers anys. William, els assassinats, les ànimes i el remanent. Tot i vendre molts objectes, Fazbear Entertainment no recupera gaires diners, obligant a l'empresa a estar a les obres i no fer cap acció durant uns quants anys. 30 anys més tard, i encara amb Fazbear Entertainment inactiva, un grup de persones aficionades amb la trajectòria de l'empresa decideix construir una atracció del terror, homenatjant el passat fosc i les històries que es teoritzaven de l'empresa. En Michael veu un anunci al diari que demana un guàrdia de seguretat a Fazbear's Fright, continuant així la cerca del seu pare. A la primera nit, en Michael ho veu tot tranquil. Com cada cop que entra a treballar, rep les instruccions d'una persona que l'informa. Aquest cop, unes cintes d'àudio en comptes d'un telèfon. Es veu que els propietaris de l'atracció han estat buscant objectes a Fazbear Entertainment, com carcasses d'animatrònics, parts dels toys, dibuixos, màquines arcades i fins i tot animatrònics. En Michael es pensa que això seria bufar fer ampolles, però no. A la segona nit, el paio de les cintes li explica a Michael que han trobat un d'ells, un animatrònic. En Michael, a través de les càmeres, veu un animatrònic amb orelles de conill, semblant a en Bonnie, però molt destrossat, i sembla que hi ha un mort a dins. El Michael creu que el cadàver que hi ha dins del vestit és del seu pare, que està empresonat i mort, i a la cinquena nit decideix cremar l'atracció del terror, esperant que el remanent que deixava anar el seu pare desaparegui. En Michael aconsegueix escapar de l'establiment, però l'Springtrap no, i acaba cremant-se, posant en pau el seu pare. O això sembla, perquè es veu que, d'alguna forma, l'Afton sobreviu a l'incendi. 3 anys després de l'incendi, el Henry parla amb Fazbear Entertainment i li comenta a l'empresa els seus plans de construir una nova pizzeria i que la financiaria ell. Però en Henry tenia un objectiu en ment, acabar tota aquesta parafernàlia provocada pel seu antic amic. La Charlie, que encara no descansa, és atrapada per la Lefty, Lure Encapsulate Fuse Transport and Extract, un animatrònic construït pel seu pare i que té l'objectiu d'atrapar l'ànima de la seva filla. No tenint-ne prou, en Henry construeix un robot anomenat RASC, Remove Activated Simulated Child, que mitjançant unes ones envien unes freqüències que treuen els animatrònics posseïts per les ànimes al carreró del darrere de la nova pizzeria, Freddy Fazbear's Pizza Place. En Michael, amb l'ajuda d'en Henry, entra a treballar com a gestor de la nova pizzeria, on s'encarrega de comprar atraccions, màquines recreatives i nous animatrònics. També s'encarrega de les comandes per a que el restaurant vagi bé. Després de fer els encàrrecs, agafa un dels animatrònics atrets pel RASC, que estan al carreró del darrere, el Back Alley, i els hi fa una prova per saber com reaccionen a certs sorolls, comprovant si els robots estan posseïts. Les ànimes que posseïen Leonard han discutit i han fet fora l'Elizabeth, obligant-la a tornar al seu cos de Circus Baby. Ara el control de Leonard passaria a estar en mans de l'ànima d'en Phantom Freddy, convertint-se en Molten Freddy. Cada nit, en Michael revisa un animatrònic diferent. En Molten Freddy, que té les ànimes d'en Phantom Freddy, Phantom Foxy i Valora, la Lefty, filla d'en Henry, l'Scrap Baby, filla de l'Afton i germana d'en Michael, i finalment l'Scrap Trap, l'home darrere de l'assassinat, l'home de Lila, el pare d'en Michael, en William Afton. Un a un, els animatrònics són posats dins un laberint de túnels i de ventilacions. A la cinquena nit, quan en Michael acaba de fer les comandes, escolta la veu de la seva germana. You played right into our hands. Did you really think that this job just fell out of the sky for you? No. This was a gift for us.
You gathered them all together in one place, just like he asked you to. All of those little souls in one place, just for us. A gift. Now we can do what we were created to do and be complete. I will make you proud, Daddy. Watch, listen, and be full. Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called. You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune. A labyrinth with no exit, a maze with no prize. You don't even realize that you are trapped. Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach. But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I have a feeling that you are right where you want to be. I am remaining as well. I am nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should. And to you monsters trapped in the corridors, be still, and give up your spirits. They don't belong to you. For most of you, I believe there is peace, and perhaps more, waiting for you after the smoke clears. Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. So don't keep the devil waiting, friend. My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent. I'm sorry that on that day, the day you were shut out and left to die, no one was there to lift you up into their arms, the way you lifted others into yours. And then, what became of you? I should have known you wouldn't be content to disappear. Not my daughter. I couldn't save you then, so let me save you now. It's time to rest, for you, and for those you have carried in your arms. This ends, for all of us, in communication. Ai, és que em posaré a plorar com en el moment en el que en René mor. I ara estem junts. Poc temps. Em queda un fil de vida. El remanent de totes les ànimes finalment pot desaparèixer. Totes les ànimes acaben descansant, excepte la d'en William, que està atrapada per una de les dues ànimes d'en Golden Freddy, obligant-lo a estar infinitament sent torturat per les seves pròpies creacions. Aquesta història encara no ha acabat, perquè com sempre diu la dita, jo sempre torno. i jo també tornaré per fer la segona part d'aquesta increïble i enrabassada història que ens ha commogut a tots. Recordo que em podeu seguir a les xarxes i que us podeu abonar al canal per estar ben informats sobre les novetats de la saga. Demanaria que li doneu un suport increïble a aquest vídeo. També m'agradaria donar un agraïment especial a totes les persones que han pogut fer realitat aquesta cronologia. Sempre